L'oficina el que aporta bàsicament en aquest projecte és coneixement, en el sentit de fer una diagnosi de quina és la vulnerabilitat dels diversos territoris del projecte Life EcoAdapt 50 als riscos derivats del canvi climàtic. Què ha passat amb el clima en els darrers decennis, què passarà i quins són els principals riscos que hem d'afrontar tant a nivell territorial com sectorial. Bé, des de l'oficina contribuïm a promoure l'adaptació al canvi climàtic a través de la política pública d'adaptació al canvi climàtic, que està recollida en un document que es diu Estratègia Catalana d'Adaptació al Canvi Climàtic, Horitzó 2030, i el SCAC 30 és on hi ha la diagnosi del clima a Catalunya, quins són els riscos i quines són les mesures d'adaptació per reduir la nostra vulnerabilitat a aquests riscos climàtics. El valor afegit de Life EcoAdapt 50 és sobretot fer accions, desplegar accions que facin que el sector primari i el turisme siguin unes activitats socioeconòmiques més resilients, menys vulnerables al canvi climàtic i, per tant, millor adaptades. Les tres paraules que crec que defineixen millor el Life EcoAdapt 50 són país, acció i empenta.